Cultura, perquè Salt dona la benvinguda el proper 5 i 6 d'octubre, un any més, a la Fira Internacional del Cistell. Una cita imprescindible pels cistellaires d'arreu del món i que enguany arriba a la seva 26a edició. La cistelleria torna a Salt el primer cap de setmana d'octubre amb la celebració de la Fira Internacional del Cistell, una trobada entre cistellers d'arreu del món que arriba ja a la seva 26a edició i que es podrà viure el cap de setmana del 5 i 6 d'octubre al barri vell del municipi. Hi participaran més de 60 expositors que igualen les xifres de rècord dels anys anteriors i que ompliran la plaça de la Vila i rodalia per mostrar als visitants tot el que es pot arribar a fer amb aquests materials naturals. Molt contents de poder celebrar altre cop aquesta fira amb 61 expositors. Crec que també la xifra és important perquè vol dir que aquesta fira està molt més que consolidada i per tant d'alguna forma això a Salt ens permet aquesta projecció també a nivell de territori, a nivell nacional i a nivell internacional. L'antiga fàbrica tèxtil de la Gasol torna a obrir portes per segon any consecutiu, consolidant-se com un espai firal i acollirà l'exposició del 14è certamen de cistelleria Roser Albó, juntament amb una mostra dels cartells de totes les edicions de la fira. També durant els 2 dies de fira s'elaborarà una peça gegant. Aquest any també es farà una peça molt interessant com a peça gegant, es farà una peça icònica de la Vall d'Aran que està molt en desús, es farà un bres, que se solia fer a Avellaner, també amb Castanyer, i molt contents de recuperar també una peça que està molt a punt de perdre's, que hi ha poca gent ja que la sap fer. La fira es completarà amb tallers d'elaboració d'un marc encordat, una cistella de jonc, una peça de joieria feta en palla o la confecció de cabanes en família. Una mostra internacional que es presenta com una ocasió ideal per als cistellers per donar a conèixer el seu ofici. Els cistellers estem treballant per posar-nos al dia amb les necessitats de la gent i per poder oferir coses per solucions per la llar, per la jardineria, per la decoració, per la construcció, i aquest és un molt bon punt per poder donar a conèixer tot el que es fa en l'àmbit de la cistelleria, amb cistellers i cistelleres que venen d'arreu d'Europa, amb tècniques molt diferents, molt complementàries i d'una gran riquesa. Salt espera l'arribada de visitants d'arreu, motiu pel qual s'anima els veïns i les veïnes a engalanar els seus patis i balcons. Que ens ajudin, que engalanin les façanes a tots els veïns del poble de Salt, que també s'hi afegeixin a la fira, que vinguin, que si poden engalanar els seus carrers també ho facin, i especialment convidar a tots els ciutadans de les comarques de l'entorn que puguin venir, que puguin gaudir d'aquesta fira. Tot i que la fira se celebra el 5 i 6 d'octubre, el divendres 4 es faran 2 ponències a l'església parroquial de Sant Cugat, amb la cistelleria prehistòrica com a element protagonista, així com una exposició a càrrec de la Universitat Autònoma de Barcelona sobre com eren els cistells i les cordes més antigues.